resulta especialment interessant i emocionant estar aquí, pensant que l'any que ve fa 20 anys d'un projecte que va començar i que va començar en una perspectiva tecnològica però també molt social, no? I en aquesta idea vam plantejar la possibilitat de col·laborar en la Tinet Jornada enguany i d'unir d'alguna forma el primer Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia, que és el que us volia presentar jo ara, i el que era la Tinet Jornada. D'alguna forma, clar, jo provinc del món educatiu, del món pedagògic, i d'alguna manera la nostra responsabilitat o la nostra missió és treballar per a que els processos d'ensenyar i també d'aprendre canvien, milloren i siguin millors, més eficients i més eficaços. I des del punt de vista de la recerca també ens dediquem a intentar descobrir com aquestes eines tecnològiques realment poden fer-ho possible. En aquest sentit, dir que, bé, encara que sembla una mica un contrasentit, este primer Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia és un dels eixos centrals de la celebració del tricentenari de Catalunya, i dic que pareix un contrasentit perquè, clar, celebrem una efemèride que va passar fa 300 anys i dona la sensació que estem parlant del passat i en realitat estem fent un plantejament a futur, i d'alguna manera quan se'ns fa la proposta i la petició d'organitzar i coordinar este primer fòrum és en aquest sentit, quin país volem i quin paper hauria de tindre l'educació en aquest país. I el paper que hauria de tindre l'educació en aquest país, òbviament, no pot estar deslligada del que és la tecnologia. És així com hem ficat aquest subtítol al fòrum des del punt de vista de nous escenaris per a l'aprenentatge des d'una visió transformadora. És evident que si sentim les notícies en general dona la sensació que l'educació no va bé, la gent cada vegada està menys educada, que la tecnologia en lloc d'ajudar pareix que el que fa és desajudar, si em permeteu la paraula que probablement no existeix al diccionari, però les notícies que tenim sempre solen ser negatives. Si estem enganxats a la tecnologia, si el WhatsApp és nociu, si tenim mals resultats a PISA, si els mòbils fan que les persones estiguen cada vegada menys connectades entre elles i dediquen menys temps a aprendre i aprenguin pitjor. Clar, totes són aquestes preguntes que moltes vegades no tenim resposta per a elles, i per tant diguem que ens vam marcar com a repte dins d'aquest fòrum intentar respondre-les d'una forma o d'una altra. Per a respondre-les vam pensar que si ho fèiem només des del context català estava bé, està sempre bé saber a quin punt estem, però l'important era saber com estava la resta del món respecte a tots aquests aspectes, i com de la visió de dins projectada des de la visió a fora podíem arribar a conclusions i a intentar descobrir quines coses podríem fer i com les podríem fer d'una forma diferent. Per aquesta raó el que hem fet és organitzar un treball i per a ser coherents una mica amb el plantejament del fòrum, un treball que durarà mig any, vam començar a treballar al mes de gener, en 100 especialistes de tot el món, diguem que distribuïts en 11 grans línies de treball. Una que era la de polítiques educatives, l'altra de nous models per a la construcció del coneixement, l'altra sobre competències clau, l'altra sobre escenaris d'aprenentatge, sobre formació d'educadors, sobre ciència, tecnologia i innovació, sobre educació, cultura i tecnologia, sobre ciutats intel·ligents, sobre xarxes i participació, sobre ètica i tecnologia, sobre inclusió social i cohesió, i en l'interès de tindre una visió global de l'educació més enllà de l'escola. Aquesta era, diguem que, una de les qüestions que vam posar primer damunt de la taula. Està bé, l'escola té un paper molt important, jo diria que fonamental des del punt de vista de la formació de les persones, però no és l'únic espai on aprenem. I de fet, la xarxa Tinet és un exemple paradigmàtic de com en els últims 20 anys s'han anat generant sistemàticament espais per aprendre, per a compartir, per a col·laborar i per a avançar des del punt de vista de construcció del coneixement més enllà del que són les estructures de formació formals, que poden ser escoles, poden ser instituts, poden ser acadèmies. Tenim un espai que el governem nosaltres mateix, de fet una part de la jornada d'avui va sobre això, com nosaltres gestionem aquest procés d'aprendre des del punt de vista individual i com gestionem la tecnologia que això comporta o pot comportar utilitzar. Bé, què fa tota aquesta gent? Tota aquesta gent prové de 16 països diferents,
de 64 institucions diferents també. La persona que ve més lluny ve d'Austràlia, les persones que venen de més prop venen de Tarragona, no? Però això vol dir que hem anat d'una punta a l'altra del món i aquestes persones el que fan és, o han fet, una anàlisi de quina és la situació en l'ús de les tecnologies a cada un d'aquests àmbits a Catalunya i quin és l'ús que se'n fa a la resta del món, no? En quin objectiu? En l'objectiu de fer propostes per a Catalunya per als propers 5-7 anys. Per què 5-7 anys? Perquè més d'aquest temps en tecnologia, com bé deia Enric, no té molt de sentit. Les coses canvien i canvien molt ràpid i fer una previsió a més llarg termini no tindria molt de sentit perquè segurament que ens equivocaríem en la previsió, no? Dit això, què fem? Fem un fòrum tècnic que és el dia 25 i 26 de juny aquí a Tarragona, on ens reunim per primera vegada presencialment 103 persones. No ens hem trobat mai presencialment, hem treballat sempre a distància fins ara, ens hem trobat presencialment els catalans o els que som del territori proper, però no els estrangers. Però ara venen per primera vegada tots a Tarragona i ens haguéssim pogut quedar aquí, però vam pensar que era una llàstima, ja que venia gent tan interessant de tants llocs diferents, de no fer un fòrum públic. I per tant, després dels 2 dies de treball on acabarem de tancar les propostes i els documents, el que farem serà un fòrum públic al Palau de Congressos de Tarragona, que és el 27 i el 28, per a intentar compartir en tothom qui vulgui compartir-ho les conclusions a les que hem arribat, el treball que hem fet durant aquests 6 mesos tots nosaltres i de quina manera ho compartim. A partir del diàleg i a partir de l'intercanvi. No és un congrés, és un fòrum, és un espai de discussió i d'intercanvi i el que han fet són organitzar moltes taules de diàleg per a poder distribuir de forma, diguem, no per línies sinó mescladament, totes les persones que han intervingut en aquest treball previ i a més fer-ho de tal manera que l'objectiu fonamental sigui interactuar amb el públic que tenim. Si anem al programa, pel recorreu aquí a la web trobareu els experts que hi ha a cada un dels panells, aquests són alguns d'exemple. Els panells duren aproximadament 1 hora cada un, tenen un moderador i 4 persones que fan intervencions breus i després que donen la possibilitat a la gent que hi ha al públic que pugui preguntar o que pugui interactuar en ells. I tenim 3 conferències plenàries que d'alguna manera marquen els grans temes del fòrum, no? Una persona és el Michael Roberts, que és un dels sèniors de la xarxa, és una de les persones que va estar al board d'ICANN des del principi i és el fundador d'Educom, que és una espècie de clúster empresarial molt gran dedicat a aplicar les tecnologies a l'educació. Aquesta seria la conferència més tecnològica perquè creiem que, tot i que parlem d'espais per a l'aprenentatge, la tecnologia ha tingut un paper fonamental i és important saber quin és el recorregut que aquesta tecnologia ha tingut i quina relació tenen els processos estos d'ensenyar i d'aprendre. La Megan Groom és una persona que ve de la New York Academy of Science, dedicada en aquest moment a tot el tema de les smart cities i de com els espais, diguem, locals, per dir-ho d'alguna manera, junt amb la tecnologia, poden generar veritables espais per aprendre de manera sistemàtica i permanent. I la tercera plenària és la de Francesc Pedró. Francesc Pedró és un catedràtic de política educativa de la Pompeu Fabra, però que fa molts anys que està a l'exterior, primer a l'OCDE, ara a París. És un dels dels subdirectors de la UNESCO de París, en aquest cas relacionat amb tecnologies i educació, i la conferència d'ell tindrà més que veure en la part de polítiques educatives i de com necessitem que això s'organitzi d'una forma determinada per a que després tingui l'impacte que pot cada tindre en la societat i en les persones. A més, per acabar de recórrer tot el que passarà, vam pensar que estàvem una mica cansats, com dia abans, que quan se parla de la gent jove se parla sempre en negatiu i es parla sempre dient no aprenen, cada vegada aprenen menys, la joventut cada vegada està més mal preparada. Era una visió que no compartíem per a res i creiem que aquesta era la nostra oportunitat per a intentar demostrar que això no era cert, no? I realment creiem que no és cert. I per tant, el dissabte al matí hi haurà una cosa que li hem dit Fiat Jove i que hem organitzat conjuntament en el Departament d'Ensenyament de la Generalitat i en l'Associació de Tecnologia Educativa Espiral, que serà presentar
crec que al voltant de 22 experiències que les presentaran els xiquets i els jovens. I que d'alguna manera este serà el matí on farem conviure els investigadors que es dediquen a fer recerca sobre la tecnologia i els xiquets i xiquetes i jovens que realment la utilitzen cada dia, per a demostrar que realment són molt hàbils utilitzant-la i a més no només això sinó que la utilitzen i la utilitzen molt bé. Per tant, pensàvem que aquesta era una oportunitat per a evidenciar quina és la recerca que es fa en això i quins són els avenços que es fan al món al voltant de la tecnologia, però també com les nostres noves generacions estan realment preparades per a utilitzar-la de manera adequada. És responsabilitat de tots que els ajudem a que això realment els faci créixer i els faci aprendre a construir coneixement. I conjuntament amb això és l'última cosa que volia explicar, una fira. Però una fira pensada diferent a com se solen pensar les fires a les que estem acostumbrats a anar, on hi ha estants i tu passes i preguntes. I és una fira on hem dissenyat un ecosistema tecnològic per aprendre. I quin paper tenen les empreses? El paper que tindrien dins de l'ecosistema tecnològic. Depèn quina aplicació o quin recurs han generat o comercialitzen, tenen un paper o tenen un altre diferent. De tal manera que quan entrarem a la part de fira del Palau de Congressos tindrem els itineraris recomanats per a tindre una idea al final de quin seria un ecosistema tecnològic. Aquest és un concepte de les que les grans consultores internacionals estan parlant ara mateix. Hi ha una consultora que s'ha fet molt famosa aquests últims anys que es diu Gartner, que es dedica a dissenyar ecosistemes tecnològics per a les organitzacions, i jo l'última vegada que els vaig sentir fent una visió a 2050 de les universitats i vaig pensar que ni ells ni nosaltres ho veuríem allò que ells diuen, però en definitiva estava bé. Si això els permetia guanyar-se millor la vida, ser capaços d'imaginar què passaria al 2050. Però d'alguna manera és dir, molt bé, quin paper té el món productiu i de l'empresa al voltant de generar aquests espais per a l'aprenentatge. Òbviament, dins d'aquí també hi ha els dispositius tecnològics d'última generació com les Google Glass o les Oculus o les impressores 3D o la realitat virtual o els 4D que es comencen a utilitzar ara també. I per tant tot això estarà a l'Espai Fira. Quina és la pretensió? La pretensió és tot el que hem treballat, tot el coneixement que hem sigut capaços de portar a Tarragona, poder-lo compartir en la població en general. El fòrum públic està pensat molt semblant a la Tinet Jornada, perquè siga per a tots els públics. La petició que han fet a tothom és que el discurs que han de tindre és un discurs de poder transmetre i compartir tot el coneixement que tinguem en totes les persones, no importa que no siguin especialistes en la matèria, i especialment el dissabte al matí. L'Espai Fira és d'accés lliure durant els 2 dies, el fòrum s'ha de fer la inscripció, però especialment el dissabte al matí muntar un espai més familiar que no tècnic i científic, per dir-ho d'alguna forma. Sí, soc conscient, ja havia mirat l'hora antes. 2 minuts que me queden, només dir que segurament quan algú llegeix les conclusions de les coses que s'analitzen des d'aquí, des de fora, moltes vegades tenim la sensació, la percepció de que no descobrim res nou, de que les coses que diem o que evidenciem que passen respecte a què pot o què no pot aportar la tecnologia, ja fa temps que tothom ne parla, però sí que des del punt de vista del nostre context proper, el que necessitaríem que no tenim és una recerca efectiva sobre l'impacte real de la tecnologia a l'educació o de l'educació en espais tecnològics, cosa que no solen fer habitualment i que sí que fan altres països del món, i per tant aquesta és una de les peticions que necessàriament haurem de fer a la Generalitat de Catalunya. I després també d'alguna manera la necessitat de ser conscients de que l'educació gràcies a internet va molt més enllà de l'escola i de la família, i que l'educació té un espai de gestió particular i privat que també hem d'ajudar a les persones a organitzar, a construir i a aprofitar. Ara parlem dels Personal Learning Environments, els PLEs, que és potser l'acrònim que més està de moda, del que se parla també este matí, però
no necessàriament tenim que fer només això, no? Si us heu fixat, hi ha una de les línies que és ètica i tecnologia, sinó que no només hem de ser hàbils utilitzant la tecnologia, sinó que a més l'hem d'utilitzar ben utilitzada, no? I utilitzar-la bé és un repte molt gran, perquè d'alguna manera, si recordeu alguns que Warhol va dir que tothom tindria dret a 10 minuts de fama gràcies a la televisió, internet ha superat àmpliament el que Warhol va dir, perquè internet ens permet tindre visibilitat immediata de tot absolutament el que fem, no? I tot el tema de la identitat digital, i en això acabo, és un dels grans reptes en tots els aspectes personals, professionals i socials, no? En la mesura en què serem capaços d'ordenar un discurs i un relat a partir de totes aquestes 11 línies de treball, pensem que aquesta és la millor aportació que podem fer per al futur des del punt de vista de la recerca i de l'estudi de l'educació i la tecnologia. Encantats de fer-ho conjuntament en Tinet. Tinet és un dels referents que sempre hem tingut i continuarem tenint, i els que esteu a la sala en formeu part. Moltíssimes gràcies.